L'Institut de Drets Humans de Catalunya organitza diverses sessions formatives sobre quatre dels grans drets humans a preservar: el de la llibertat d'expressió, de manifestació, el dret de reunió i el d'associació pacífica. A la sessió que aquest dimarts ha arreglat a la Masia Freixa s'ha tractat quan aquests drets es veuen vulnerats, si xoquen entre si, o en quins casos es poden aplicar restriccions a la llibertat. Explicamos cómo se podría llevar un caso, digamos un clásico, del derecho a la libertad de expresión de una persona frente a la vida privada de un funcionario público, ¿no? Entonces intentamos ver hasta qué tipo de expresiones son admisibles o no admisibles frente a ese derecho a la vida privada de un funcionario, cómo se haría ese equilibrio entre derechos, ¿no? Hasta dónde llega la libertad de expresión, hasta dónde llega la vida privada. L'Institut de Drets Humans de Catalunya ha impulsat aquesta jornada perquè cada vegada detecten més regressions en l'exercici d'aquests drets a tot el món. Al ver que hay cada vez mayores, un número más amplio de leyes que buscan afectar estos derechos, pues vimos la necesidad de entrar a analizar y discutir estos temas, ¿no? Para que se conozca si realmente admiten restricciones y qué tipo de restricciones pueden ser admisibles en una sociedad democrática. Cada sessió dirigida a tot tipus de ciutadania s'adapta als diferents col·lectius que ho sol·liciten. Un dels reptes que es marca l'Institut de Drets Humans és fer atractives i entenedores aquestes sessions per al públic més jove.